Amb aquesta cançó, estimats nens i nenes, us explicaré què fa una família reial en una monarquia constitucional, que en el nostre cas concret va establir-la el maleït dictador, i com es deixen la pell en les seves oneroses tasques de representativitat, arbitratge i de manteniment en fràgil hibernació de la testosterona militar. O això diuen els partidaris fent mans i mànigues per argumentar democràticament l'injustificable. Molt bé! I què fa un rei? Doncs un rei fa moltes tasques transcendents, transcendentals, importants de gran valor, molt preuades, primordials. Les fa a casa de viatge, un rei sempre és de servei. Als problemes de llinatge només ell posa remei. Ah, d'acord. Uf, quina feinada, pobre. I una reina? Què fa una reina? Una reina s'encarrega de qüestions fonamentals i altres cops és requerida per afers que són vitals. Els festius i entre setmana, sense descans vetlla a la cort i exercint de gran cristiana, també volta de consort. Ah, ja ho entenc. Quina feinada, també. Tu, i les infantes? Què foten les infantes? Les infantes garanteixen que no es trenqui la nissaga, anar ben maques i clenxades els suposa una feinada. Posen bé pels setmanaris i fan classe a l'estranger. No és senzill amb tants armaris dir demà què em posaré. Ja, com els altres dos. Ei, Quim, i el Senat què fa? Això, i el Senat per què serveix? Uf, el Senat un altre dia. Canalla punyetera. Que no us venen a buscar els vostres pares?